m'agrada viure a Castelldefels perquè és un poble molt bonic, molt tranquil. Tinc amics aquí i he vingut de Badalona a Castelldefels, que m'agrada més. Per famílies amb nens està molt convenient. Per això. No, jo no viu a Castelldefels. Jo viu en Barcelona, però treballo a Castelldefels. Tener fills és una responsabilitat que perdurarà fins de la resta dels teus dies i és una feina diàriament i moltes vegades agotades. Doncs gràcies de venir a Castelldefels em vaig casar amb un noi que abans de mudar-me aquí a Espanya era sol un amic. Amb ell ara tinc un nen de 4 anys que és la meva vida. Em fa feliç la vida, els meus fills, els meus nets, la meva família, els meus amics, els meus companys, tot. Molt bé. Em fa feliç que la meva gent hagués bé, perquè són lo més important de la meva vida. Perquè ho necessito per treballar en la meva professió i per adaptar-me al lloc on viu. Ve del primer record. És una pregunta un poquet difícil, però crec que és amb els meus amics en el col·legi, en el pati, jugant a alguna cosa. Tinc dos records. El primer, la nit tancada, les llums i la sirena del vaixell, viatge de Màlaga a Melilla. I el segon, veure a la meva mare portar-me la fruita a l'escola. Todo eso sobre los 2 años y medio. Diria sí i no. D'entrada veig que no, que portem un nivell de vida que jo crec que ens porta cap a un precipici, vull dir, no sé cap a uns canduells, però per altra banda veig que hi ha molts moviments i persones que volen intentar canviar el món, no? I, bueno, són persones que jo crec que transmeten una esperança. Crec que hay las dos cosas. El esport de una persona, de qualsevol persona, tinc valors, però l'esport d'un professional crec que és per diners.